La Lola vol anar a la lluna. Col·lecció La Lola té vergonya, La Lola i les boles de llana, La Lola vol anar a la lluna, La Lola i la neu, La Lola va a la selva i la Lola es despista. La Lola mira la lluna des de la seva finestra. Que bonica! Què és? M'agradaria anar-hi. Pensa... Però no sé volar. Però no sé volar. I com podria arribar i saltar? Com podria pujar fins allà dalt? La Lola es fica al llit, s'adorm i somnia. La Lola troba a la Berta i en Lluc. Els explica que li agradaria anar-hi a la lluna, però que no sap com. Pots anar-hi amb un coet o amb un avió o amb un helicòpter, proposa la Berta. Mentre parlen, arribava el germà petit de la Lola, que porta 2 globus. En vol donar un a la Lola i se li escapa. Mira, vola! Exclama la Lola. El seu germà deixa anar-hi l'altre globo i diu: Aquest també vola. Podria anar-hi a la lluna amb un globus. Exclama la Lola. És clar! Diu en Jas. Però hauria de ser amb un globus molt gran. La Lola i els seus amics compren un globus molt gran, enorme. La Lola vol pujar-hi, però és difícil. Els seus amics li ajuden. Agafa el cordill ben fort, perquè el globus no se t'escapi. La mare porta alguna cosa. Té Lola, posa't aquesta bufanda, perquè allà dalt fa fred. Sisplau, ves amb compte. El globus comença a pujar des del globus. La Lola ho veu tot més petit. Els seus pares, els seus amics, les coses, el riu, els arbres, els camps i les muntanyes. Estic arribant als núvols, diu la Lola. Mentre pujava el globus, ha escapat 2 pardals d'un mussol. Un ratpenat, una àguila, tots sorpresos, volen a prop de la Lola i també vola a prop del globus petit. Molt més amunt passa un avió i més lluny l'altre globus petit. Ja sóc a prop de la lluna, diu la Lola. És molt gran. Ja veig un coet i una cometa i planetes i estels i els 2 globus. La Lola ha arribat a la lluna, lliga bé el globus perquè no se li escapi. Que divertit! Exclama. La lluna és com un tobogan gegant. La Lola des de la lluna mira el nostre planeta, la Terra, i veu coses. Gratacels, cabanes, iglús, tipus arbres, tot molt petit. No veig els meus pares, diu una mica trista. La Lola es tira sobre la lluna. Em posaré a dormir, Diu: perquè és de nit i estic cansada. Viatjar fa venir molta son. Demà tornaré a casa. Bona nit, terra. Un petó per a tots des de la lluna, de part de la Lola. Ok, molt bé, la